Som el Ball de Gitanes, de Cervera, el bo i millor. Som llogats per divertir a tota la població. Gitanes, que en sou de ditxoses. Veure-us em provoca ardor, les més múries i eixerides de tota la regió. Aquest any m'han contractat en aquest ball de gitanes per aguantar-los el pal, tot i no tenir-ne ganes. Sempre igual. Vegem, vejam, com ho feu això de tenir el cordó. Braç amunt i cama enfora. Lligueu-me amb il·lusió. Puix que és temps de començar i el públic ja ens espera, al voltant d'aquest llarg pal, balleu amb molta trempea! Sóc gitana i poetessa, tan galí com el parlar. De Cervera sóc mestressa i de tarda vull rajar. Carai, quina festa heu preparat, aquestes de la berreta. Me'n faig creus quin dineral, jo que sóc tan cigarreta. Ara, cap descobriment, que m'ho han dit fonts contrastades. És el vostre ajuntament que us té ben subvencionades. Però hem estat investigant i un fet hem trobat per fi. El regidor de Cultura sabem que és un cerverí. Som capital cultural i ens fa falta un bon botí. Vull xuclar de la mamella, igual que fa aquell garrí. Ai, gitana, he de dir-te que ens falta algun caleró. Però d'història i d'aquelarre tenim lo més bo i millor. Per això, com diu la dita, a Cervera, comerciants,
I com que aquí es fa la fira, a Tàrrega, comedians... Però aquí tots som de l'oest. Ja n'hi ha prou de ser rivals. Contra els pixapins de l'est, units i ben amicats. A tots els del Guixanet, que feu un bon escamot, jo us vull fer una bona oferta. No us convé un estaquinot? Però la festa està esperant. I la gent ja va ben forta. Que visqui la gamberrada i que visqui aquesta porca! Noies, prou ja de versar i lligueu-me la trenilla, que estic farta d'escoltar i vull moure la faldilla. Deixar gitanes, sou del que no hi ha, però aparteu-vos una mica, que jo també vull rajar. Ai, les meves gitanetes, que em teniu ben atordit, no us puc pas tirar floretes, m'ho poseu en entredit? Ni maca, ni ben plantada, ni quin davant tan formós, no és pas cap incentada, ho dic amb to amorós. Ves que voleu que us digui, sembla que us pareixi a mort, una mica exagerades, ja us he agafat ben fort. Jo, d'això del feminisme, no em vull pas sentir res més. Una mica de vidilla, que aquesta farsa us ha pres. Ai, gitano, gitanet, tu sempre tan comprensiu. T'asseguro que a vegades et manca un ull més viu. Aquestes floretes teves no són del tot innocents. Són opinions gratuïtes sobre uns cossos ben decents. Ja et dic jo que poc ens importa el que pensi algú tan pet, que no hi veu enllà del físic i sembla d'allò més sec. És hora que tot canviï. Ja n'hi ha prou d'homes així.
Si m'agraden les floretes, deixa-m'ho decidir a mi. Au, vinga, prou de xerrameca! Llengua és el que heu menjat. Però encara us queda una cosa. Cal desfer el que s'ha trenat. I el públic que avui ens escolta, els demanem benevolència. Esperem no haver ofès ni haver dit cap indecència. Músics, toqueu l'entrada i així la tindrem acabada.